sessió d'avui. La idea és parlar de, després de les sessions anteriors, que us recomanem mirar-les vinculades més amb la preparació de, del currículum i aspectes que serien importants per poder passar aquestes primeres cribes dins del procés de selecció. La idea d'aquesta càpsula és parlar sobre un moment concret de l'entrevista, que és quan ja estem davant de la figura de l'entrevistador, de l'entrevistadora, i ho exposarem principalment amb la forma més concreta o més habitual en la qual es fa aquesta fase, que seria l'entrevista de feina, quan ja estem davant de, l'entrevistador. I també en la part final de la càpsula comentarem en el cas de fer, per exemple, una dinàmica de grup, que en algunes empreses una mica més grans també pot ser una opció, doncs com seria. Llavors, anem a començar, us volem presentar breument qui som nosaltres, que som Valor Positiu, una empresa de Vilablareig que ens dediquem a diferents àmbits, des de la psicologia esportiva fins a la formació per a empreses, preparació de posicions i també en servei de, psicoteràpia. I a nivell individual, des del 2010 aproximadament, estic realitzant moltes formacions també de tota aquesta part d'orientació professional. A vegades des de la figura de l'empresa, però habitualment des de la figura del candidat que està buscant una, bueno, una oferta de feina, millorar el seu perfil professional. I és un àmbit que realment pot semblar fàcil, però no és tan senzill, perquè moltes vegades que tu siguis un bon treballador no vol dir que siguis una bona persona fent entrevistes. Les habilitats que es necessiten per fer una entrevista moltes vegades no tenen res a veure amb les habilitats que després necessitem a l'hora de fer bé la nostra feina. I aquí ve una mica la dificultat que a vegades ens trobem en aquest procés de, selecció, en aquesta fase del procés de selecció. Llavors, la primera cosa que sempre m'agrada explicar, vinculada amb l'entrevista, és que realment és un moment que moltes vegades l'associem a nervis, ostres, com m'anirà, m'anirà bé, no m'anirà bé, sabré expressar ben bé què tinc, què no tinc. Des del nostre punt de vista, una de les coses que dona tranquil·litat és el fet de que si realment ja esteu en aquest moment, esteu en el moment de l'entrevista, és que els criteris més objectius, nivell d'idiomes, titulacions necessàries, experiència necessària, ja ho teniu. I això us ha de donar molta tranquil·litat, perquè les empreses en si no, perdran el temps a entrevistar. Al final, una entrevista se'n fan poques en comparació amb la criba de currículums que, fan, perquè és temps. Una empresa s'hi dedica 10 minuts, 20 minuts, 40 minuts, depèn del tipus d'entrevista. Llavors, si ja dediquen aquest temps amb vosaltres, és que teniu els requisits mínims. Llavors, van a buscar si el vostre tarannà, la vostra manera de ser, encaixa amb el tipus d'empresa que hi ha, encaixa amb el tipus de clients que tenen, encaixa amb el tipus de productes que venen, però la base ja ho teniu. I un altre element que en aquest sentit també és molt interessant és que no hi ha ningú que us coneixi millor que vosaltres. Llavors, aquí us aneu a vendre a vosaltres. I per molt bon entrevistador que sigui, per molta experiència que tingui, no coneix ben bé què teniu vosaltres. Llavors, bueno, us poden anar a buscar una mica els punts més dèbils, és la seva feina, ho han de buscar, veure potser... Ells han d'estar segurs que qui presenten després, els candidats definitius, realment compliran amb les expectatives de l'empresa. Una altra cosa que molts cops també dic és que qui més s'hi juga, en aquest cas, és qui està fent el procés de selecció. Moltes vegades és un entrevistador amb molta experiència, amb molta formació, però en moltes empreses, a Catalunya hi ha molta petita, mitjana empresa, són persones de confiança del propietari de l'empresa, una persona que, o el responsable de l'equip, que no són persones amb molta, experiència moltes vegades. I tant si és un cas com l'altre, qui es juga el prestigi, perquè després qui contracta o qui ha recomanat contractar aquesta persona és aquesta persona que està a l'empresa, són ells. Llavors, són tres elements que els heu de tenir en compte per anar allà amb la millor actitud possible i amb ganes de defensar com sou, qui sou, què heu fet fins ara, què podeu aportar i, com veurem en les següents diapositives, amb la major naturalitat possible, que al final és que us agafin o no us agafin per qui sou i com sou.
que no sigui aquesta part dels nervis que ens faci tapar una mica, o la timidesa, que sigui un motiu per dir, no m'ha acabat d'agradar, però pels nervis, no per la vostra actitud, les vostres ganes. Vale? Llavors, quin és l'objectiu de l'entrevista? L'objectiu de l'entrevista, o d'aquesta part més personal en el procés de selecció, és veure si tot aquest engranatge encaixa. És a dir, si la persona que el vostre perfil, en el moment vital en el que esteu, o amb la vostra trajectòria professional, encaixa amb aquell lloc de treball concret, que té unes característiques concretes, això ja ho heu vist més amb els altres tallers que vàrem fer, i amb l'empresa concreta. Pot ser que el mateix candidat encaixi molt bé amb una empresa i no encaixi tant amb l'altra, o encaixi molt bé en un lloc de treball i no encaixi tant bé en un altre. Llavors, es va buscar molt aquest encaix del vostre perfil amb aquestes dues característiques. Llavors, què és el que podem preparar d'això nosaltres? Doncs conèixer molt bé l'empresa a la qual estem anant a fer l'entrevista i conèixer molt bé, llegir-nos unes quantes vegades el perfil professional que han penjat en l'anunci, per nosaltres ja anar-hi amb una mica la feina feta, de dir, ostres, busca una persona responsable. Doncs què els hi puc mostrar jo, quines tasques he fet jo de responsabilitat en empreses anteriors, en tasques anteriors que he estat fent en associacions del poble, en activitats esportives, el que sigui, tingueu més o menys experiència, podeu demostrar aquesta responsabilitat, per exemple, que poden demanar buscant exemples ja vostres, o qualsevol altra de les característiques que posin. Llavors, intentar fer aquesta feina, igual que ells us estudien bastant a vosaltres, vosaltres estudiar bastant el lloc de treball, l'empresa a la qual esteu optant. Llavors, bueno, lligat una mica al que dèiem abans, objectiu primer de l'entrevista, intentar que en aquests moments inicials, sobretot en l'entrevista, hem de tenir en compte, com en qualsevol cosa a la vida, les primeres impressions són molt importants. Llavors, si des de l'inici podeu estar amb confiança, podeu tenir claredat sobre què voleu explicar a l'entrevista, quina imatge voleu transmetre, això us ajudarà molt. Per això, el fet d'haver buscat informació sobre l'empresa, haver buscat informació sobre el lloc de treball, ens dona aquesta confiança. Us hem posat algunes coses sobre coses a fer abans, durant, després, per ajudar-vos en tot això. Per què? Si esteu allà, ja teniu els requisits mínims. Llavors, coses a fer abans, les trobareu en la presentació que també us adjuntarem, és haver buscat tota aquesta informació. També pensar una mica a nivell de vestuari, és com anticipar-nos una mica, no? Què creiem, quin tipus d'imatge, veient aquest tipus d'empresa, veient el tipus de lloc de treball, quin vestuari vull portar per sentir-me còmode per un cantó, que em representi, però que encaixi amb el lloc de treball. En una ocasió ens va passar que, en una dinàmica de grup, un noi ens explicava que el que li va passar és que ell va decidir anar supertrajat, amb corbata, i va arribar allà a veure que la resta de candidats no anaven així. En lloc d'ell saber buscar-hi la part positiva de dir, ei, amb mi segur que es fixaran, perquè vaig una mica diferent, o potser pensaran que em prenc més en sèrio aquesta oportunitat de feina que els altres, ell ho va veure com algo negatiu, ho va veure com, ostres, crido massa l'atenció, he vingut massa arreglat, això em restarà punts, i no va saber gestionar bé això. No? Llavors, un cop vosaltres heu decidit, per exemple en aquest cas, què us poseu, ho defenseu fins al final. Perquè si no es noten aquests nervis o aquest punt de no encaixar del tot, vale? Però anticipar-nos sí que està bé. Anant una mica de temps, això buscant coses l'altre dia, normalment no en parlo d'aquesta part, però sí que és veritat que ens dona tranquil·litat. Si tu vas a un lloc que no has anat mai, que no saps si hi ha pàrquing o el que sigui, i ja arribes just, a part dels nervis, que ja suposa a vegades l'entrevista de feina, intenteu anar amb una mica d'antelació, que pugueu fer un cafè, que pugueu aparcar tranquil·lament, això també ajuda. A planificar una mica els primers moments, com que dèiem que realment és un moment crucial per generar una bona impressió, no tenim dues oportunitats per generar una bona primera impressió, doncs pensem com volem que sigui aquesta primera impressió. Què volem dir, què volem fer, com volem somriure, per exemple, somriure és una part molt important, i ja tenir una mica anticipat.
i practicar una mica a l'entrevista. Jo sempre recomano el dia abans, dos dies abans, quedeu amb la vostra parella, amb un familiar, amb algun amic, que us facin preguntes que us sorprenguin una mica i a veure com improvisaríeu, pensant en aquest lloc de treball, pensant en aquesta empresa. Això seria abans. Durant, un cop ja estem allà i hem arribat, a vegades poso una mica nerviós també pensar això, què faig? He de donar la mà, on m'he de sentar? Jo sempre recomano que aneu amb calma i que deixeu prendre la iniciativa a la persona que està portant l'entrevista. Realment, sí que vosaltres també esteu fent selecció de si us agrada el lloc de treball o si us agrada l'entrevista, l'empresa, perdó, però deixeu que porti la iniciativa i és més senzill. Ell ja us dirà o ella on us ha de sentar, si us dona la mà o no, si us fa dos petons o no, ara amb el Covid ha canviat una mica tot això, però deixeu, no hi ha pressa, calma i deixeu-vos aportar per al que us vagin indicant. Sí que recomano això, si podeu pensar alguna cosa per trencar el gel, perquè hi haurà diferents tipus d'entrevistes, entrevistes en les que l'entrevistador voldrà estar com molt tens per a veure com reaccioneu, o entrevistes on l'entrevistador sí que trencarà el gel, llavors això ha de ser una estratègia d'entrevista, però intenteu pensar també vosaltres idees per trencar el gel. Si heu buscat informació de l'empresa, potser trobareu alguna cosa que us podrà servir per això. Consells, en general, sempre que pugueu, exemples. No dir, soc una persona que treballa molt bé en equip. No, poseu un exemple. Té molt més valor si poseu exemples concrets d'empreses anteriors. I intenteu no respondre amb monosíl·labs. De sí, no, a vegades els nervis ens fan com resumir molt les respostes, no? Una bona manera seria aquesta, de si et demana, per exemple, com t'imagines d'aquí 5 anys? Doncs, ostres, d'aquí 5 anys m'imagino, i així ja com a mínim allargues una mica més, tens més temps de pensar i no queda tan escueta la resposta. I una altra cosa que també us ha de donar tranquil·litat és que a vegades s'insisteix com molt en un tema concret. I a vegades pot semblar que dir, ostres, és que estan buscant alguna que no troben. Doncs a vegades simplement és que potser els interessa molt saber que aquesta part realment es corrobora o realment com gestioneu això o què ha passat. Llavors, no té per què ser més incisió en un tema, alguna negatiu, pot ser alguna positiu. I per la part del després, el que us recomanaríem també sempre analitzar com ha anat l'entrevista, què he fet bé, he anat amb prou antelació o no, he anat amb el vestuari que corresponia o no, a quines preguntes he respost millor, quines pitjor. I el que us demano en les següents diapositives és que us inspireu en alguna empresa en la qual us agradaria treballar, la que vulgueu, i pensant en un lloc de treball que us agradaria. Podeu, si voleu, buscar realment una oferta de feina i mirar-vos-ho bé, com dèiem abans, buscar informació de l'empresa, buscar informació del lloc de treball, i pensant en aquesta empresa, imaginem preguntes que ens podríem fer. Una pregunta que ens podríem fer és aquesta. Explica'm la teva experiència en atenció al client, per exemple. Doncs, quan ens fan preguntes d'aquest estil, és una pregunta molt oberta i la idea és que intentem donar el màxim número d'exemples possibles en situacions concretes i per això és important haver mirat dins del nostre currículum què tenim de rellevant perquè no ens oblidem res quan ens demanin això. Vale? Preguntes típiques que ens fan, aquesta us la faran, aquí l'he ficat la versió fàcil, que és digue'm un punt fort teu. Normalment, o el més habitual, digue'm tres punts forts, tres punts dèbils. La idea que busquen és que no sigui només el primer que ens ve, no? Sinó haver de ser una mica més creatius. Hi ha gent que li sorprèn que ens demanin això. Ostres, és que m'han demanat el meu punt fort, o m'han demanat els meus punts forts. No ens pot sorprendre, és una pregunta molt típica d'entrevista i ho heu de portar preparat. I no només quins són els punts forts, sinó per aquest lloc de treball i per aquesta empresa, si pot ser. I el mateix, quina és la teva major debilitat? O quines són els teus tres punts dèbils? Parèntesi. A l'entrevista s'ha de dir la veritat. El que segur que no s'ha de fer és mentir. D'acord? Mai s'ha de mentir. Ara, si creieu que hi ha un tema concret que us pot descartar, tampoc el dieu d'entrada. És a dir, intenteu buscar
alguna debilitat que no sigui superdescartadora, diguem. Però heu de dir, heu de reconèixer alguna debilitat, però també que es vegi aquesta part de dir, per exemple, doncs una persona que m'agrada tenir tot molt controlat. Doncs, però això moltes vegades acaba sent negatiu en algun context perquè amb algunes persones necessito una mica més de temps per coordinar-nos i poder-nos entendre'ns bé. Doncs intentar buscar sempre què feu per solventar aquesta debilitat que tots tenim de veritat al final. Per exemple, us poden demanar això, perquè vull treballar amb vosaltres. I heu de tenir molt clar alguna cosa concreta que us agradi d'aquella empresa. Clar, hi ha gent que es presenta a vegades a entrevistes de feina doncs, sense molta motivació, però alguna cosa heu de trobar que sí que us motivi d'aquell lloc de treball. Preguntes que m'agraden una mica perquè van a una mica més a furgar. Una és com aquesta, què et treu de polleguera? Aquí, jo quan fem formacions, hi ha gent que et diu, pues, ostres, em treuen de polleguera moltes coses. Clar, hem de vigilar també què diem. Busqueu alguna, heu de dir sempre alguna cosa, però intentar veure, com una mica el que dèiem abans, no? Que no sigui algo super greu, perquè si no, òbviament, pot ser algo negatiu. Recordo una vegada doncs, una caixera de supermercat que li treien de polleguera que algú li toqués la mà. I clar, en el supermercat tu has de donar el canvi i potser en un moment toques la mà de la persona, no? Llavors, clar, òbviament amb aquest tipus de resposta pot ser un motiu per descartar-te directament. Llavors, bueno, intentar pensar una mica què respon. Punt crític, edat, estàs casat, tens fills... Què passa? Legalment no es pot demanar això. És a dir, legalment no poden descartar-vos per al vostre sexe, per al vostre origen, per al vostre, per si esteu, si teniu fills o no, però què ens pot passar? Que en una entrevista, per desconeixement, es demanen aquestes coses. A vegades és simplement perquè dius que no sé què demanar, no sé què demanar i he demanat això. Doncs la idea és que no teniu per què respondre, si no voleu, però intentar ser... no sé com dir-ho, elegant en la resposta, no? I buscar una fórmula, per exemple, de dir, ostres, doncs mira, la meva vida particular, la meva vida privada, mai ha afectat a nivell de feina. I és una manera de, que no teniu per què respondre, no esteu obligats, però tampoc cal dir, ostres, això no m'ho pots preguntar, perquè seria una mica brusc. Pregunta típica, quan vols cobrar? Aquesta també ho demanen. Ens mullem, no ens mullem, aquí heu de vigilar una mica també el que demaneu. Una resposta una mica així que es pot intentar dir és doncs, segons conveni, per exemple, o ostres, quan m'informeu ben bé de què seria, doncs puc acabar de valorar el que tinguem. A vegades us demanen quan heu cobrat en la feina anterior, per exemple. Tampoc esteu obligats a donar aquesta informació. També podeu donar un rang, per exemple, o un... però és una mica complex de gestionar. També podeu demanar a vosaltres, no? Dir, ostres, jo tinc en ment uns números, no sé en quin moment del procés es dona aquesta informació, després en parlem. Bueno, a vegades no és l'únic important, el sou. Aquesta també la solen demanar. Hi ha gent que es molesta perquè li demanen què va passar l'última feina, per què la vas deixar, per què et van acomiadar, però és que és normal que vulguin saber què va passar. Llavors, heu de tenir una mica preparat això. A vegades hi ha hagut males experiències en les anteriors feines, però tampoc és del tot bo que es noti tot això, no? Llavors, intenteu pensar una mica, de forma més freda, doncs què va passar, no? Potser es va acabar perquè hi havia mala relació amb el teu cap i es pot com comentar això, no? Doncs dir, mira, vam valorar en un moment determinat que el millor era un canvi i ja està, però no anar directament al tema tabú, que a vegades pot ser negatiu parlar malament del teu anterior empresa, el teu anterior cap. Per què t'hem de contactar tu? A vegades fa una mica de vergonya, però ens hem de dir per què tu i no els altres que estan en el procés de selecció, què tens tu? I sempre, al final de l'entrevista, solen demanar, tens alguna pregunta? Si no ho heu fet durant, sobretot al final, demaneu alguna cosa heu de voler saber. Amb qui treballaré, amb quins projectes,
com funciona X, alguna cosa que mostri la vostra motivació, superimportant. Aquí no seria el moment de dir quan cobraré, perquè no és la millor pregunta a fer, però sí alguna cosa que mostri l'interès. Llavors, la pregunta que hi ha darrere de totes les preguntes d'una entrevista de feina és per què t'hem de contractar a tu i no a algú altre. I això sempre ho heu de tenir en ment per escollir què responeu en les preguntes que us vagin fent. Dos coses per finalitzar. Una és que heu de tenir molt clar com en qualsevol aspecte comunicatiu el menys important és el que dieu. Moltes vegades les persones amb les que hem anat treballant ens diuen em van descartar perquè en aquella resposta vaig dir això. Moltes vegades no és pel que vau dir, perquè si us hi fixeu és un 7% el que diem. És més la vostra actitud assentats, la vostra seguretat a l'hora de respondre, el to de veu que utilitzàveu. Llavors, intenteu cuidar molt bé tota aquesta part més formal de posar en escena, de com camino, com dono la mà, com m'assec, quin ritme utilitzo parlant, perquè marca molt més això que no pas realment el que dieu. I a part de l'entrevista, en alguns casos sí que és veritat que es fan dinàmiques de grup, sobretot per descartar ràpid quan volen veure moltes persones, poden ajuntar grups això de 3, 6, 7, 8 persones i fer-vos fer una dinàmica de grup, resoldre un enigma, posar-vos d'acord en alguna cosa. I en aquest tipus de dinàmiques el que és molt important és que intenteu mostrar-vos com sou, intentant no pensar tant què busca, sinó com sou vosaltres i que us contractin o no per com sou. Perquè si al final fingiu una cosa que no sou, us acabaran contractant per, jo què sé, si no sou molt, molt líders i voleu liderar la dinàmica, pensant que és el millor, potser us descarten per ser massa líders. O us agafen per ser líders, però realment no sou líders. Llavors, naturalitat. En les dinàmiques de grup no intenteu pensar què busquen, sinó que mostrar-vos una mica, això sí, perquè en alguna dinàmica per supermercats doncs descartaven a qui no havia parlat en tota la dinàmica, òbviament, clar, si no diu res, tampoc té sentit, però intenteu mostrar-vos tal com sou. I aquí us hem deixat una sèrie d'enllaços de documents interessants per la part de l'entrevista, que us poden ser molt útils, i fins aquí la xerrada d'ajuda, suport, en tota la part de l'entrevista i dinàmiques de tot.